Primera jornada de cinema a la fresca al Parc de la Serreta, una ubicació privilegiada des d'on es veu pràcticament tot Cardedeu. Però aquest cop les vistes anaven dirigides a la pantalla de cinema que es va muntar per veure el musical La La Land, que va començar a les 10 del vespre. Una estona abans de la projecció ja començava a arribar la gent. Els més preparats, amb cadira o tovallola en mà, i els més afamats també portaven el seu sopar per poder gaudir d'una vetllada a la fresca. Per la pel·lícula, bàsicament, que a mi els musicals m'encanten i no m'ho podia perdre per res del món. Em va agradar molt la primera vegada que la vaig veure. Ens van dir de venir amb unes amigues i, òbviament, vaig dir que sí. Bueno, jo visc aquí al costat, vull dir que cada vegada que fan cinema a la fresca pues no m'ho perdo. I jo avui sí que vinc sopada, però a vegades, com que ja ho fan a les 10 així, que és hora de sopar, ens emportem els entrepans i sopem aquí. Recomanat a mi. A mi també me l'han recomanat. Normalment sí que porto un entrepà i venim aquí a sopar abans de començar la pel·li. Bueno, perquè hi ha qui diu que està molt bé i altres que diuen que és un rotllo, ja ho veurem. He fet una cadira i he vingut. Aquesta va ser només la primera pel·lícula de tot el cicle de projeccions que estan programades per aquest juliol, una per cada dimecres del mes. Les properes projeccions seran The Arrival, Captain Fantastic i Don't Quit.